Gràcies. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Quan sent tota aquesta estima que li ompli el cor, te'n vas a casa i dius que afortunat que sóc, que tanta gent m'estima. És una de les coses més boniques que m'ha passat en la política. I coses com les que m'ha dit Mònica, tu creus que puc fer un míting després del que m'has dit? Per l'amor de Déu! A certa edat tenim la llàgrima més tendra. Però a certa edat passen coses com les que em van passar a mi esta setmana en una entrevista. Vingueren un periodista, ha fet centenars d'entrevistes, i va vindre un periodista i em van dir: vostè què es considera, vella política o nova política? I perquè pareix que la millor ara en Riverita siga la nova política. I jo li vaig dir, mira, jo vaig sentir l'altre dia a Sueca i avui ací a l'Olímpia de València un discurs d'un jubilat que és més modern, més fresc i més jove que tots els discursos que podrà fer Rivera. I avui mateix m'he trobat ahir fora, no sé com li diuen, el vaig conèixer l'altra nit quan començà la campanya, un jubilat de Patraix que ja venia en la propaganda repartida de Bon Matí i que vol una entrada per a poder entrar el divendres, per l'amor de Déu que la tinga. Perquè aquesta persona té tot l'ímpetu de la joventut, està tots els dies repartint, està tots els dies en una il·lusió perquè aquesta candidatura arribi a ser la primera d'aquest país. Per tant, hi ha persones d'edat que són més joves que moltes altres. Mireu, ahir va ser l'única vesprada des de fa moltes que tenia lliure i me'n vaig voler anar amb la meva dona. Anarem a dinar, anarem al cine, xerrarem, perquè feia dies que no xerrarem, i després passejarem. I passejant vam veure un cartell que ficava en serio, serio, serio. I al costat de l'en serio hi havia un home en el moño tintat, en la barba blanca, tot acatxat en un boli i un paper davant, escrivint. I jo vaig pensar, és com si Angela Merkel li haguera dit: Mariano, hasta que no termines los deberes no leeràs el Marca. No leeràs el Marca. Ara, en sèrio, per començar i per a trencar el gel, ja fiquem-nos serios. Mireu, jo vull que m'ajudeu, però de veritat, quan dic que m'ajudeu és que tots heu de fer molta força, ací i sobretot el diumenge. Jo em vaig jugar una paella en José María Chiquillo, que va al quart del PP, a que no en treien 5. Per l'amor de Déu, ixa paella la vull guanyar, eh? Ixa paella la vull guanyar. I ara, entrant ja en matèria, mireu, Rajoy està baixant molt per ací, pel nostre país. Va baixar el primer dia de campanya, ahir estava per Alacant, per Oriola, i allí va fer promeses que és el que sap fer Mariano Rajoy. Diu: los valencianos tendréis un modelo de financiación justo, tendréis la conexión con el puerto de l'Altet y además tendréis el corredor mediterráneo. I jo, després de sentir aquestes promeses, que les hauria pogut fer en aquests 4 anys, que tenia 186 diputats i que no les ha fetes, me vaig recordar d'un vell jefe indio. Vaig veure un pòster l'altre dia mentre feia campanya en un poblet xicotet que governem, en Potries, i hi havia un pòster en un bar d'un jefe indio que li deien Núvol Roig. I deia: ens han fet tantes promeses, tantes, que ja no me'n recorde. Però només una era certa. Havien jurat prendre les nostres terres i les preneren. El Partit Popular havia jurat prendre les nostres terres, els nostres pobles, les nostres ciutats, i les van prendre. El Partit Popular havia jurat
prendre els nostres drets i els han pres. El Partit Popular havia intentat prendre la dignitat de dir-se valencià, però no ho ha aconseguit ni ho aconseguirà. El Partit Popular durant aquests anys ens havia pres les terres. Hi ha una frase que li vaig llegir ahir d'Helena Bastides, Helena Bastides, la candidata número 1 del Partit Popular, que diu: "La major afrenta a los valencianos desde la derogación de los fueros ha sido el modelo de financiación". Té tota la raó del món, però qui és ella per a dir això? Amb quin dret pot parlar ella d'això? El seu partit ha estat governant 20 anys així, 20 anys així, i ha fet que els valencians passem d'un deute de 2.500 a 40.000. El seu partit ha estat governant així i no ha manejat un dit perquè els valencians tinguem un bon finançament. El seu partit ha estat governant així, allà i més pa callar. I no ha manejat un dit perquè els pressupostos generals de l'Estat tinguérem els valencians allò que ens pertocava només pel número d'habitants. Una vegada i una altra i una altra i una altra ens han castigat. I el model de finançament és, com deia Mònica, el pa nostre de cada dia. He llegit avui una notícia que m'ha preocupat. El deute ha augmentat en el que portem d'any en 2.800 milions. I és perquè no tenim el model de finançament que es pertoca. I per això és tan necessari que tinguem un grup valencià fort i potent allà a Madrid. És importantíssim. Ens havien furtat els drets. 250 lleis, recordeu, la reforma laboral, la LOMCE, el copagament sanitari, la reforma elèctrica, l'avortament, la mordassa. Ens han pres aquests drets i ara ve Rajoy i diu un argument que per a ell és molt potent. Vosaltres no aprofiteu per a governar un país. Els únics que som capaços de governar un país, els únics que som professionals, som nosaltres. Com que no som capaços de governar? Som capaços de governar València i Tavernes i Sagunt i Alzira i Oliva i Tavernes. Som capaços de governar la Generalitat Valenciana millor que ells. Som capaços de governar fins i tot dos poblets que a mi se'ls anoteu: Otos i Palmera. Són dos pobles xicotets. En Otos i Palmera tenim els 7 regidors de 7. Som capaços de governar també lo gran i lo xicotet. Família. I es van intentar prendre la dignitat de dir-nos valencians. Ells, que han sigut corruptes, ells que sempre es ficaven la bandera de que nosotros somos los valencianos i pareixia que els altres foren mals valencians, pareixia que els altres foren extraterrestres. Ells que no poden traure cap, ells que tenen el major índex d'imputats, de corruptes, de gent tancada, ells es volien arrogar el tema de la dignitat. Dignitat, per a mi, és la de les persones que ajuden a les persones, com la que vaig dir en Alacant. I ser regidor del nostre poble, d'un poble xicotet de Biar, que va ajudar a que Àngeles, una dona de 86 anys, no perdera la casa, negociant en l'empresa Buitre que li havia deixat diners al fill. Això és la dignitat. Persones que ajuden persones. Xicotets herois. Les xicotetes heroïnes que estiren una pensió per a que puguen menjar els teus fills i els nens, com ha dit Josep Lluís. Les xicotetes heroïnes que són capaces de treballar, de portar una casa i d'educar els fills. Jo estic a favor d'aquesta dignitat, de la dignitat d'aquestes persones. I per això, des de Compromís Podem, tenim propostes. Blindar els drets de les persones en la Constitució, perquè els drets de les persones són allò que ens fa ser persones.
perquè volem també un nou model productiu, un model que estigui d'acord en allò que s'ha aprovat, encara que d'aquella manera, en la cimera de París. No podem estar cremant cada any 45.000 milions de petroli. 45.000 milions d'euros de petroli. Els valencians no podem cremar cada any 11.000 milions d'euros en petroli. Això ens porta al desastre. No podem caminar per ahí i per això nosaltres tenim propostes en la nova economia, una economia que no pot anar seguint cremant recursos infinitament. I tenim propostes per a un nou model de finançament, per a que els valencians i les valencianes puguem viure en dignitat. Mireu, acabe. Ho vaig acabant. No és moment de que vinguin els casaques blaves a fer-nos promeses. No és moment que vinguin aquests que s'han ficat una casaca de color taronja, però que carabassa, té raó. Carabassa, té raó. Taronja som vosaltres. No és moment que vinguin aquests que s'han ficat una casaca carabassa, però que quan se l'obrin li veus el blau per baix. No és el moment de les casaques blaves, no és el moment de les falses promeses, és el moment de les realitats. És el moment d'un grup valencià en el Congrés que siga decisiu per a dues coses, per aportar un finançament just, perquè el nostre govern puga atendre les persones, els xiquets de les escoles, els dependents, perquè puguem, que així tenim el Conseller d'Economia, perquè puguem ajudar els nostres centres tecnològics, a la gent que investiga, a la gent pionera d'aquest país que s'anava a anar fora d'ací per a poder investigar. És el moment dels xicotets herois, de les persones que ajuden persones, de les persones que tenen dignitat, com Josep Lluís, com aquest jubilat que està per ahí escoltant-me, com Joan Lluís Escoda, aquest regidor nostre d'aquest poblet de Biar. El 20, el diumenge que ve, ens juguem molt. I hem de fer tots un xicotet gest. Un xicotet gest que és posar dos paperetes en les urnes. La suma del teu gest, del teu i del teu, la suma de tots els xicotets gestos farà que escrivim una pàgina històrica en la història del nostre país, en la història també del país de les valencianes i els valencians. Per tant, trenquem les enquestes, omplim les urnes de cares alegres, de cercles de dignitat, de cercles amables. Pintem les urnes de taronja, de la terra, del sol, del caqui, pintem les urnes del morat, de les dones i de la lluita. Desbordem les urnes perquè ara és el vostre moment, és el moment de Compromís Podem. Visca el País Valencià, visca Compromís i és el moment.